Les malalties neurodegeneratives, i en concret la malaltia d'Alzheimer, és un dels grans reptes pendents de la medicina moderna. S'ha avançat en molts altres camps, però la complexitat del cervell fa que sigui especialment dificultós a la malaltia d'Alzheimer, i això és tot un repte. A la Fundació Pasqual Maragall i el seu centre de recerca, el Barcelona Beta, hem sigut pioners a la recerca de la malaltia d'Alzheimer i sobretot en la fase preclínica de la malaltia d'Alzheimer. Fa 10 anys, la majoria de recerca que es feia arreu del món es centrava en les fases ja avançades de la malaltia, i nosaltres vam fer entendre que era molt important anar a les fases més inicials, quan abans millor. I de fet molts altres centres arreu del món ens estan imitant en aquesta recerca. Per mi, com a neuròleg clínic, m'agradaria als pacients amb Alzheimer i altres malalties neurodegeneratives poder-los proporcionar en un futur pròxim algun tipus de tractament o almenys alguna cosa per poder frenar la malaltia i poder millorar la seva qualitat de vida.